Un total de 76 idees són les que s'han presentat al 5è concurs de joves idees emprenedores i tan sols 3 s'han emportat guardó. Hi havia 3 possibles categories: idea d'aplicació tecnològica, idea d'economia social solidària o sostenible i idea d'innovació local o de proximitat. Un grup de l'Institut Pla Marcell ha estat el guanyador de la categoria d'innovació local i de proximitat amb un projecte anomenat Fire Off, que controla els incendis fins que arriben els bombers. Van proposar de fer el projecte a principi de curs i no sabíem per on començar, perquè hi havia moltes idees. Llavors eren els moments on s'estaven produint molts incendis arreu d'Espanya i el seu pare sempre li anava comentant, en plan, bueno, pues estaria bé que algú inventés alguna cosa i que fessin alguna cosa al respecte, no? Perquè molta política i poca feina pel país. I vam dir, bueno, pues, sí, provem. Se'ns va ocorrir, va ser com una xispa i, no sé, vam començar a desenvolupar el projecte. No ho sé, o sigui, entrar en joc, no m'ho creia i una mica com... Uau, no ho sé explicar. Hi ha hagut un moment que hem vist les dues primeres categories i que no hem sortit, sí. I ha sigut ja no. Sí, llavors, ja no guanyem, i després quan ha sortit el nostre nom, així com, uau. Llavors el triple empat, el segon empat de la segona ronda, vull dir, se m'han pujat les tres. Estàvem, que jo, bueno, quan estava parlant, anava el micro així perquè no podia. A la categoria d'aplicació tecnològica han estat els alumnes de l'Institut de la Roca del Vallès els que s'han emportat el premi, amb un projecte anomenat Virtual Class, unes ulleres amb un sistema integrat de GPS i càmera per a persones cegues o amb dificultat de visió. Estava molt nerviós, a tothom ens tremolava les cames i mira, pues, il·lusió i poc més, no sé, molt contents. L'enzim antiplàstic ha estat el darrer projecte en rebre guardó, en aquest cas, a la categoria Idea d'Economia Local Solidària o Sostenible. La idea va sorgir perquè ens vam adonar que hi havia un enzim que s'estava descobrint que menjava el plàstic. Llavors nosaltres vam decidir ficar-lo com a idea i començar a veure si el podíem desenvolupar. I vam tenir la idea de fer una cambra especialitzada on aquest enzim es desenvolupés i es mengés el plàstic per acabar amb grans quantitats de plàstic sense deixar contaminació. No ens ho esperàvem res, estàvem molt nerviosos i quan hem arribat aquí jo no em podia estar de peu, molt emocionats també, i quan hem guanyat, molt bonic tot, i no sé, ha sigut una bona experiència. L'objectiu d'aquest concurs, en el qual han participat alumnes de quart d'ESO, és estimular l'intercanvi de pràctiques i experiències en l'àmbit de la promoció de la cultura emprenedora i difondre-la.